Hola, jo m'anomene Ricardo Xulià i aquest audiovisual va per a Ciències Socials. Avui anem a parlar sobre un tema desconegut, Roma. Aquest tema es va dividir en diverses parts. Ja després més, però aproximadament comptarà d'unes 7 parts. Orígens de Roma. Durant el primer mil·lenni abans de Crist hi havia 3 tribus que poblaven la península itàlica. En el centre estaven els llatins, en el sud els grecs i en el nord els etruscos. Si ho podeu veure en la següent imatge, totes les tribus estaven allotjades en la costa, a més de que algunes també estaven allotjades en illes. I això per què? Al estar prop del mar, podien tenir comerç i relacions amb els demés pobles i millorar l'economia. A més, al estar quasi a la costa, es brindava una font important d'aliment. Durant el segle VIII abans de Crist, tribus llatines varen arribar a la riba del riu Tíber. Allí es varen establir on s'han trobat les restes més antigues del poblament romà. Després del començament es varen formar ciutats i a continuació presenta el model republicà, que era l'únic que hi havia, Roma republicana. N'hi havia 2 grups socials, patricis, que eren persones que han estat des de que el poble es fundara, i clar està, eren propietaris de les terres i governaven la ciutat. Els plebeus eren tot el contrari, persones que arribaven després de que la ciutat es fundara i per aquesta raó no gaudien de drets polítics. Ara bé, menys mal que després de 200 anys estan lluitant, varen poder accedir als mateixos drets. Assemblees i magistrats. A partir del segle III abans de Crist, el govern va ser organitzat en 3 institucions. Estaven els comicis, els magistrats i, per supost, el senat. Comicis. Era la reunió dels ciutadans romans. Aquesta reunió s'utilitzava per a votar i elegir els magistrats. Ara els magistrats, per a que ho entengueu bé, procedís del temps de l'antiga Grècia. Aleshores ja és antic. Ha evolucionat per a referir-se a càrrecs administratius, especialment judicials. I el Senat es formaven 300 magistrats. Les lleis eren aprovades en els comicis i resolien els afers, assumptes de la política exterior. Anem a continuar. Ara, a part de conquistar la península itàlica, què feren? El vegem a continuació, la conquista del Mediterrani. Tota la península itàlica la conquistaren entre els 500 i 250 abans de Crist. Guerres púniques, en total, 2. Es va afrontar l'exèrcit romà entre el 264 i 146 abans de Crist. Entre els segles 2 abans de Crist i 2 després de Crist completaren l'ocupació d'Hispània i algunes províncies de l'Europa central. Eix era el total de l'expansió que arribaren i clar està, amb el pas dels anys, què va passar? El vegem altra vegada a continuació. La crisi de la República Romana. La veritat és que abans de la dictadura de Juli Cèsar, la república portava gairebé un segle podrida per guerres civils constants. El sistema de consolat-consulado de 2 persones causava freqüents disputes i existien problemes civils, com patricis contra plebeus, etc. Des d'aquella època el govern ja era insostenible. S'ha acabat donant el control als triumvirs. Aquella paraula significava aliança. Els triumvirs de Juli Cèsar, Pompeu i Cras. Tots ells tenien en ment arribar al poder. A la mort de Cras, Juli Cèsar, família noble, seria recolzat per poble, mentre Pompeu de la família humil seria recolzat pels patricis i el senat. L'augment del poder de Cèsar en les Gàlies, que era el nom que empraven per a referir-se als celtes d'aquesta regió, les Gàlies, suposa un gran Merkel, una revolució. Se l'obliga a abandonar el comandament de tropes o declarar enemic Roma. En aquest moment, Juli Cèsar dient alea jacta es, i això significa al castellà la suerte està echada. Menys mal que milloren l'economia i l'imperi es va deixar de requemar. 2 segles de pax romana.
Durant els segles I i II després de Crist, l'imperi va assolir la màxima expansió. En aquest període, anomenat Pax Romana, quasi no va haver guerres ni conflictes. La seguretat garantia la pau. A més, arreu de l'imperi es va adoptar la llengua i la cultura latina. Anem a parlar de l'agricultura i el comerç, que tant d'informació no va donar ni temps. Prosperitat agrícola i comercial. Les explotacions agrícoles. Aquesta activitat es va desenvolupar en totes les terres de l'imperi. Què van introduir els romans? Van introduir l'arada, utensili de ferro finalitzada en punta que servís per a remoure la terra. També els molins de grans i sistemes de regadiu, premses d'oli i vi. Les premses d'oli són instruments que, a més de separar la carn de l'oliva, també deixen a un costat la llavor i consta d'apretar la carn i l'oliva i extraure mitjançant aquest procés l'oli. A més, n'hi havia una casa senyorial romana on vivia el propietari. Tots se'l quedaven? No donaven res? Sí que donaven. Relacions comercials, exportacions. Hispània exportava vi, el nord d'Àfrica oli, Egipte blat de Germania i del Bàltic arribava peix, també esclaus. Els romans comptaven amb magnificats calçats. L'existència d'una moneda sòlida i utilitzable en totes les guerres de l'imperi va ajudar al desenvolupament comercial. Del camp al centre, les ciutats, centre de l'imperi. Roma va ser un imperi de centenars de ciutats. Totes tenien una estructura similar. Estaven fortificades per muralles i al centre de la plaça estava el fòrum. També tenien nombrosos edificis destinats a l'oci i un bon clavegueram. Grups socials. Els habitants estaven dividits en drets desiguals. Privilegiats, esclaus i lliberts. Els privilegiats formaven part de senadors, eren alts càrrecs i molt rics i gaudien de bona posició. Plebeus eren llauradors i assalariats i quan no tenien treball sempre també gaudien de subvencions que les donava l'Estat. Esclaus i lliberts. Esclaus sempre nombrosos perquè són quasi el mateix. Per aquell entonces els esclaus eren desempresonats i es convertien en lliberts. Ells feien treballs molt durs i també faenes administratives. Ara, de la gent a la ciutat. La societat va ser profundament urbana. Durant l'època de l'imperi es van construir centenars de ciutats. Les cases Eren de planta quadrangular com aquest que vegem a continuació. La ciutat sempre estava fortificada i defensada. Les ciutats van contribuir a la romanització de l'imperi. Es va dir que van ajudar a difondre la llengua i costum. Finalitzem a la Pax Romana. Altra vegada, temps de crisi i ciutat. La crisi de l'imperi romà. A partir del segle III a.C., l'imperi romà va haver d'afrontar la crisi. Per a començar, les fronteres no eren gens segures i els que causaven els atacs eren els pobles germànics que vivien al costat de les fronteres. Entre el 235 i 168 després de Crist es va succeir 30 emperadors legítims i 70 d'il·legítims. Clar està de que no morien per situació natural, perquè sent emperadors en 33 anys és clarament impossible. A més, ara ve toca el pla fort. L'imperi romà va sofrir atacs bàrbars i la producció agrícola i minera, a més del comerç i l'artesania, es va estancar i la població es va empobrir. 5 anys abans del 400 després de Crist, l'emperador Teodosi va separar l'imperi entre els seus fills. L'imperi d'Orient, riquesa per finestres i gent rica. L'imperi d'Occident, empobrit i insostenible. A més, per aquell temps, el cristianisme va ser oficial i es va extendre.
Anem terminant. La fi de l'imperi d'Occident. A partir del segle III després de Crist, diversos pobles germànics van travessar la frontera i s'hi van instaurar. Les formes de vida eren de primitius en comparació a les dels romans. Ells no coneixien l'escriptura, no edificaven i no utilitzaven la moneda. Eren seminòmades, vivien de la ramaderia i agricultura, estaven organitzades en famílies i la persona més important s'anomenava monarca. Després de la caiguda de l'Imperi d'Occident va començar una altra època a Europa, diuen els historiadors, i 1000 i pico anys després va caure l'Imperi d'Orient per les guerres dels turcs. Gràcies a tots.